què tal, com esteu? Jo estic aquí, a les Torres, fantàsticament. Soc en Vincent Vegas i us deixo aquest vídeo. Per què? Perquè el dissabte, dia 30, a la tarda, és un dia molt especial per mi. En Torre Llobeta, el centre cívic, fa 40 anys. 40 anys. Jo tinc 30 ara. Doncs això, Què és això? Que vengais, vale? Així que vingueu. Que vingueu per què? Perquè vindrem la pallassa Lilina i jo, la meva companya Lilina, que tant estimo. Farem màgia, farem riure, farem que us ho passeu una bona tarda fantàstica. I això, veniu perquè serà una festa molt emotiva, 40 anys de tots junts, de la feina que han fet aquesta gent tan fantàstica tot aquest temps pel barri, i bueno, un honor participar. Així que us esperem el dissabte, tant el Vincent Vegas com la pallassa Lilina, més tot l'equip de la gent de Torre Llobeta, que sempre ha estat tan bé. Us esperem, d'acord? Dia 30, Torre Llobeta, màgia! Felicitats pels 40 anys. Ja sabeu que fa 40 anys aquí, als del Centre Cívic de Torre Llobeta, nosaltres hi venim habitualment, tant a actes, espectacles familiars com a tallers que fan per persones adultes. I bé, només recordar que el 30 de setembre fan un espectacle per celebrar justament aquests 40 anys, un espectacle que és familiar i que hi esteu totes les famílies convidades. Ens veiem! Ei, hola, què tal? Bona tarda a tothom. Bueno, passo per aquí per dir-vos que el 30 de setembre a les 6 de la tarda amb el meu amic i company Vincent Vegas estarem a Torre Llobeta. Per què? Perquè celebren el 40 aniversari. Nena, 40 ja, Bueno, doncs això, saps? I llavors, el Vincent Vegas i aquí, c'est moi, que jo sóc la pallassa Lilina, c'est moi, estarem allà. Que què farem? Què fa? Ah, sí! Jo penso que ell sap fer màgia. I jo? Jo també. Bueno, que estarem allà, per posar una estona divertida, màgic. Bueno, una estona. Que si voleu saber què farem, doncs que vingueu tu i a celebrar el 40 aniversari de Torre Llobeta, d'acord? Va, vinga. Us esperem. Adeu. No us perdeu el 30 de setembre, els dissabtes familiars. I felicitats, Torre Llobeta, per aquests 40 anys.